Senyores i senyors, molt bona vesprada a tots. Benvinguts al pavelló municipal Font de Sant Lluís per gaudir en directe del partit de octaus de final de la Eurocup Women que avui enfronta els equips a l'Invent DBTK Miss Gold i al nostre València Bàsquet. A continuació, ens presentarem a les jugadores de dos equips. Per el DBTK Mistol juguen amb el dorsal 1, Sonia Bukov, 3, Petra Pustai, 7, Verónica Kanyasi, 10, Nina Daniela Ajo, 11, Dora Mediesi, 20, Kejona Lavet Hais, 24, Franca Emilia Tuz, 30, Angélica Kiss, 45, Chanel Mocango i amb el 99, Nicolette Fain, entrenades per el senyor Achila Foldi. I senyores i senyors, avui per València Bàsquet juguem amb el dorsal 4, Ana Gómez! 5, Cristina Umiña! 6, Lorena Segura! 8, Bec Valen! 9, Queralt Casas! 10, Leticia Romero! 12, Laura Yuskaite! 14, Raquel Carrera! 15, Laura Gil! 17, Maria Pina! 18, Celeste Trajan Davis! I amb el 21, Marín Gullich! El nostre entrenador, el senyor Rubén Burgos, arbitre en el partit d'avui, els col·legiats Adam Gresilo, Marc Mouton i George Wolfsfeld. Vinga, afició Fonteta, ve de Travel Brand, patrocinador principal del partit d'avui. Recordem a tota l'afició les mesures de seguretat, la mascareta sempre ben posada, distància de seguretat social, gel hidroalcohòlic en les mans ben netetes i no es pot menjar ni beure en la grada. Gràcies per col·laborar. Mascareta, distància i gel. Gràcies! Volem evitar defenses amb Immunites, la manera més senzilla d'ajudar el teu sistema immunitari. Aiken ofereix descomptes als seus abonats. 5% en cirurgia, 20 euros de descompte en consultes i proves. Aiken Oftalmològics de València. En la web 3W, alqueria de bàsquet, com trobaràs ADB Clubs. La manera més senzilla de participar i formar part de la revista de bàsquet professional més gran del món. ADB Clubs. Alqueria del bàsquet.com. Entra i busca el banner ADB Clubs. Forma part del veïdor oficial de València Bàsquet. I mil hospitales, factor humano más tecnología multa. Ved el Travel Brand, patrocinador principal del partit d'avui. Presenta ja el teu viatge a les nostres botigues Ved el Travel Brand o en vedeltravelbrand.com. Som l'agència de viatges oficial del València Bàsquet. Ved el Travel Brand. I la botiga oficial de València Bàsquet, la nova línia de Palema. Amb els seus aplaudidors, amb la veu, amb els càntics i
també amb el soroll de la defensa. Recordem que vosaltres també jugueu. Així que anem a preparar-nos tots per a veure el nostre cinquè inicial. Vinga, Fonteta, amunt la missió. Anem a per elles. Vinga, som València Bàsquet! Totes preparades, tots preparats per a que comenci el partit d'avui. Octaus de la Eurocup Women, València Bàsquet. Yeah!
Segona falta personal, Nina Daniela Ajo. Entra en Miss Colt, Petra Pustay. Segunda falta personal, Chanel Mocante. Venga, afición, Pereyes. Cambia Miss Colt, entra Angelica Kiss. La defensa Fonteta que no noten, solo y Fonteta. Thank you.
Señores y señores, cambie en Valencia Basket. Ismar Igulich, entra Laura Gil, Tate y Celeste, Rachel Davis y entra Raquel Carrera. Venga defensa, venga el salón. Afición del primero al último segundo, no paren de animar. BD Travel Brand, patrocinador principal del partido de Wii. Viajar al Caribe es posible, últimas clases para Mars. Venga, anima y alza, aplaudidos. ¡Pam, pam! La mascota de Valencia Basket. Reserva el teu proper viatge amb les nostres oficines de BD Travel Brand o bdtravelbrand.com. Som l'agència de viatges oficial del València Bàsquet. L'agència de viatges oficial del València Bàsquet, BD Travel Brand. Canvi en València Bàsquet, ha entrat Laura Yuskaite. Defensa Forteta, Solois, Forteta, Fortalà, anem a recuperar-la, vinga! Canvi en València Bàsquet, entra Ana Gómez, i Cristina Ubiña, també entra Leticia Romero, i Isqueral Casas. Laura! Falta personal, Mendiesi. Vinga, afició, ja la tenim a Pereyes, Fonteta!
Gambi miscold et Chanel Mukangu. Vinga, fotem de la fortem. Ara defensa i servei. Finalitza el primer quart de BTK 10, València Bàsquet 21. La botiga oficial de València Bàsquet, la nova línia de PAM. Per a tota la família, per als més menuts, la col·lecció de PAM en la botiga oficial de València Bàsquet. I el millor regal per al dia del pare, acaba l'oferta el 19 de març. Vinga, aprofita. Botiga oficial València Bàsquet, ara també online. València Bàsquet.
a Miss Call 10 València Bàsquet 21. Eurocup Woman. No van las estrellas, pero sí la falta personal de Thor. Segona falta personal, Dora Medgesi, antiesportiva. Preparada a la línia de tirs, Leticia Romero. Continuem, afició, continuem, Fonteta, un moment més, vinga, apretem! Eurocup Woman! Vuitens! Canvien de tècnica, Miss Colt, entra Sonia Bukov. Primera falta personal, Leticia Romero. Defensa, defensa, defensa i més defensa! Fórtala, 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 fórtala!
punta muy Fonteta. Preparemos en el deporte a visión. Cambia en Valencia Basket, entra en Rebeca Allen, Marín Gulic, Cristina Ubiña, dicen Ana Gómez, Laura Yuskaite y Raquel Carrera. Tercera falta personal, Chanel Mocango. Serán dos tiros para Laura Gil. Cambia en Miss Gold, torna Angélica Kiss. Thank you.
Primera falta personal, Marin Gulić. Segona falta personal de este Rakan Davis. Gabi Valencia Vázquez, vista de este Jorna Blanca Gil.
Defensa, defensa, defensa. Defensa, defensa, Fonteta. Primera falta personal del Becky Allen. Furta la afición, furta la Fonteta. En manera. Recorda que tu també jugues, tu ens ajudes, tu ens animes. Amb les teves cançons, amb els bombos, vinga, anem! Aplaudidors! Canvi en València Bàsquet, és Laura Gil. Entra el parquet de Raquel Carrera. Vinga, vinga, afició, Fonteta! Primera falta personal, Caniasi. Anem amb tots els Fonteta, afició. Thank you.
Finalizza il secondo quarto, arriviamo al descanso. Rui Pérez de Bélgica, Bisco 30, Valencia Basket 26. Benvolguta afición, recorda las mesures de seguridad COVID. La mascareta bien posada en todo momento. Mantener la distancia de seguridad. Gel hidroalcohólico de manos y las ciudades. No es por alimentar ni de que tenemos mejores habilidades para tal efecto. Así que gracias por colaborar con las mesures de seguridad COVID. No es por menjar ni beure la grada. Les mans pretendes amb gel hidroalcohòlic, seguretat, distància social i la mascareta ben posada. Gràcies.
Brand, patrocinador principal del partido Wii. Reserva el teu proper viatge en les nostres botigues BD Travel Brand o en bdtravelbrand.com. Som l'agència de viatges oficial del València Bàsquet i patrocinadors principal del partit de Wii. 8 temps de final Eurocup Women. En València, Ford és Montalt. I en Ford Montalt tens un descompte especial que t'espera. Ford Montalt, proveïdor oficial de València Bàsquet. Atenció, Fonteta, proper partit ací a casa. El diumenge 21 de març, València Bàsquet, Barça de 6 i mitja. I les xiques tornaran el 27 de març, València Bàsquet, IDK Euskotren. Però si guanyem avui, el dijous 18 de març, després demà, a les 7, quarts de final de la Eurocup Women, València Bàsquet es va. Recordem a tota l'afició les mesures de seguretat Covid. Les mans netes amb gel hidroalcohòlic, la mascareta ben posada i distància en seguretat, també per abandonar el pavelló. No es pot menjar ni veure la grada. Gràcies per col·laborar amb el València Bàsquet. Entra en 3W@alqueriadelbasket.com i fes clic en ADB Clubs. Busca el banner de ADB Clubs i formaràs part de la millor revista de bàsquet professional de manera gratuïta. www.isabal.es. 10 euros de descompte a l'aficionat del Taronja Bàsquet perquè Isabal t'ajuda a aconseguir el teu projecte. 10 euros de descompte si eres aficionat a l'Anja i del València Bàsquet. www.isabal.es. En Aiken tens 10% de descompte en proves complementàries. 50% de descompte en a menors de 14 anys. Un 5% de descompte en cirurgia. I 20 euros de descompte en consultes i proves perquè Aiken és sponsor oficial de València Bàsquet i el centre oftalmològic oficial del teu club, Aiken. Oferta per als nostres abonats a meitat de preu si tens menys de 14 anys. Aiken i València Bàsquet. Defenses a 20 litres, la manera més senzilla per a preparar el teu sistema immunitari. Culeva Vita Defenses. Seleni, zinc, vitamines A, B6, B9, B12, C i D. Culeva Vita Defenses. Al principi de la pista de debuts trobaràs IMED Hospitales, un referent en la ciutat de València i en la comunitat valenciana, perquè IMED Hospitales té els medis més avançats i unes instal·lacions orientades al benestar de pacients. Factor humano más tecnología apunta en IMED Hospitales. Per això València Bàsquet passa les seues proves físiques en IMED Hospitales. Consulta el nou horari de la botiga oficial de València Bàsquet per les mesures de Covid. I ahir podràs descobrir la línia de PAM. La nostra mascota llança la seva pròpia línia en la botiga oficial de València Bàsquet per als més menuts i per a tota la família. També podràs descobrir els avantatges del regal del dia del pare.
es el millor regal en el Dia del Pare i no t'oblides que caduca el 10 aquesta campanya. El 10 de març finalitza. Aprofita el Dia del Pare en la botiga del València Bàsquet. Ford Montal, proveïdor oficial de vehicles del nostre equip. Ford Montal i València Bàsquet. Quina sort que podran viatjar al Carib. Últimes places per a març. Podràs cancel·lar gratuïtament fins a 7 dies abans de l'eixida i podràs tindre l'assegurança de viatge Covid totalment gratuïta gràcies a BD Travel Brand. El proveïdor de viatges de València Bàsquet oficial, bdtravelbrand.com. Som l'agència de viatges oficial del teu equip. BD Travel Brand, patrocinador principal d'este partit. Preparem les Fonteta per al tercer quart. Afició Fonteta, tot preparat, estem en vuitens de final, vinga! Ara comencem amb defensa, afició, up, tercer quart! Nostra és bona defensa, anem, equip! Anem, afició!
preparada Big Allen. I ha usat fronteta no per invalidar fins l'últim segon amb l'equip. Ara cal defensar tots aquells arbre de barba. Amb la veu, amb les mans, amb els peus, soroll fondeta. Anem a recuperar-la tots junts. 3, 2, 1. Soroll, vinga, terra trema! Canvi amb València Bàsquet. Cristina Ovella. Torna al joc Anna Gómez. Primera falta personal, Cristina Ovella. Defensa. Dels tres lliures. Vinga, que no la té. Soroll. Thank you.
recuperem, afició, tots a una. Defensa. Preparem la defensa. Ciutat per la veu. Aplaudidors i peus a terra, terra tràmol. Preparats? 3, 2, 1, defensa! Segona falta nacional, Hayes. Defensa Fontera. No.
Cuarta falta personal a tu. Venga, Fonteta. Un poco en mesa, aprendiendo Chums. Preparé entonces, aplaudidores. Després del temps mort, ve a rebre l'equip. Tercera falta personal, Dora Mendiesis. Preparada, Queralt Casas. Que la fondem, fondem a tots junts. Segona falta personal, Leticia Romero. Anem defensa afició. Anem soroll. És veritat, ja. Que no anoten. Vinga, fotre de tothom, Júlies. Vuitens. Defensa, continuem. Més defensa. Vuitens de final. Eurocup Women.
La línea Laura Gigli. Finaliza el tercer cuarto. Halloween 20. Debete Camiscol. 42. Valencia. Básquet 55. Preparemos con teta, preparemos aplaudidores, preparemos para el último cuarto. Fins l'últim quart, ja saps. No parem d'animar. El gran patrocinador principal del partit d'avui. Pots cancel·lar gratuïtament fins a 7 dies abans de l'eixida amb el teu viatge de BD Travel Brand. Reserva el proper projecte de viatge, vacances o negocis amb BD Travel Brand o entra en bdtravelbrand.com.
sembra un defensa este qua.
Vinga, visió, cal defensar. Vinga, tots preparats. A la defensa taronja. Tercera falta personal, Cristina Ubiña. Cambia el miscol, entra Gustay. Deixem la defensa i continuem. Cristina. Canvi València Bàsquet. Estratègia. Romero. Entra Gerard Casas. Defensa Fonteta. Ja està en la lluita la defensa celeste. Calen torna al joc Laura Yuskaite. No parem, Fonteta, no parem!
Vinga, visió. Ara tots una bona defensa. Defensa visible.
Zapata. Primera falta personal, Fenrir. Marinkulic. El primer rins, Marin.